Les dades del segon trimestre de l'any en la compravenda d'habitatges nous es manté estable al Camp de Tarragona i els de segona mà augmenten un 10%. Són xifres de l'Associació de Promotors de Catalunya que manté a Tarragona i Reus com a motors en la venda d'habitatges, uns números que contrasten amb la caiguda del 14% en la venda a Catalunya. Però al final el missatge que jo me diuen les dades, que és el que nosaltres creiem, és de dir, no, al Camp de Tarragona no hi ha hagut una baixada significativa. Vull dir, és el contrari, estem igual. No hi ha una... ni hem pujat ni hem baixat. Durant l'últim any han pujat un 10% el nombre de construccions d'habitatges al Camp de Tarragona. Això significa que la tendència estable en la venda d'habitatges continuarà en els pròxims anys. Malgrat això, són dades molt baixes respecte al 2009. A més, des del sector asseguren que els bancs tenen ganes de finançar, però el problema està en els joves que no tenen diners per poder comprar. Per això és necessària la implicació de polítiques públiques des de les institucions. Aquesta absència de polítiques d'habitatges ha significat l'augment dels lloguers i del seu encariment.